benvinguts i benvingudes un dia més aquí al meu canal. Avui us porto un Study With Me o Estudiant amb mi, o com li vulgueu dir. Li hauré de posar un nom així creatiu perquè planejo, si us agrada, fer més tipus de vídeos, perquè si només n'hi ha un al meu canal, pues, si el vols fer servir més d'una vegada és bastant repetitiu, però bueno, què us anava a dir? Que us poseu còmodes, que jo tinc l'espelmeta posada, aigua, té, tot el necessari. I res, que farem, la idea era fer-ne dos, però no fem només un perquè l'editor no em deixa exportar el vídeo. No sé si posaré música de fons, això us ho deixo ara. I ja està, em sembla que no tinc res més a dir. Ah, sí, bueno, posaré l'iPad amb el cronòmetre perquè no sé com es fa de posar un cronòmetre aquí a la pantalla, però bueno, així podeu veure quant temps queda. I ja està, i això és tot, i comencem. Començar us volia ensenyar que amb aquesta extensió de Google podeu fer això, vale? Que us surti aquí el vídeo petit. En 25 minuts. Vale. Pues res, comencem. Bueno, millor que s'ha refredit una mica.
Bé, això és tot. Espero que hagueu estat ben productius i que continueu fent feina si heu de fer més coses. Sé que vaig dir que faria 2,2 perquè vaig posar a Instagram 1,2 i va guanyar 2 i aquí només n'hi ha un, però és que el mòbil no em dona per més. Però doneu-li a like, que així en faig més i podeu enllaçar un darrere l'altre. No sé, a mi m'ha agradat bastant, espero que us ajudi. Us recordo que em podeu seguir a les meves xarxes socials, que us deixo a baix a la descripció, i ja està, això és tot. Adeu!